Al batxillerat del GEM volem que cada alumne pugui trobar el seu camí i anar cap als estudis que li interessen. Per això els donem la possibilitat de fer algunes matèries a través de l'IOC. D'aquesta manera poden personalitzar el seu itinerari i no hi ha cap impediment per anar cap a allò que ells volen estudiar. El IOC ens dona, doncs, una flexibilitat afegida. Es treballa online i a final de cada semestre es fan les proves corresponents. L'escola ens dona l'oportunitat de personalitzar el nostre itinerari i així agafar les matèries que més ens agraden i més ens motiven. La tutoria de matèria a batxillerat té per objectiu que els alumnes tinguin un assessorament més personalitzat, que puguin aprofundir en dubtes, en aquestes necessitats més específiques que tenen, en un format més reduït i amb una atenció individualitzada. Des de primer que complementem les classes amb el laboratori, ja que ens ajuda a assimilar els conceptes que treballem a classe. Un dels reptes més importants d'aquest any ha sigut el treball de recerca, que comporta molta feina i moltes hores. Però una de les parts positives, un cop acabat el treball, és que no s'ha quedat a l'escola. L'he pogut presentar a la Fundació Trams. També l'he pogut presentar a les jornades científiques. Finalment, he optat pels Premis Argó, que són uns premis organitzats per la Universitat Autònoma de Barcelona.